Bueno, una derrota no, que dol, una derrota que dol perquè sabíem en la situació en la que veníem, en una dinàmica molt positiva, traient punts molt importants contra rivals de la zona alta, no? Però bueno, avui era un rival directe i era un antes i un després, no? Per a nosaltres l'afrontàvem així perquè al final sabíem que en els 3 punts d'avui podíem mirar ja més cap amunt i deixar la zona de baix, però bueno, vull aixecar que este partit molts jugadors venien de jugar el dimecres contra Redovant i al final el desgast jo crec que vull aixecar-ho que per això, no? Perquè ens ha faltat molta més intensitat tant ofensiva com defensiva i res, Gandia ha aprofitat les seves ocasions que ha tingut i dol, no? 3 punts que dolen el no haver-nos endut. Pues sí, no? Al final vinguem aquesta segona volta, este 2025, ens plantejaren que fos un antes i un després, no? Que n'hi havia temps per a tot, per a reconvertir la situació, tant a nivell col·lectiu com a equip, com a jugadors que la primera volta, per lo que a nivell individual no hagi alcançat el seu màxim nivell i hem començat bé, no? Hem començat en una segona volta, el que te dic, puntuant en casa i fora contra equips en la zona alta de classificació i veníem molt reforçats. Ara llàstima aquests 3 punts que eren importantíssims per a nosaltres, però bueno, no queda altra que seguir treballant i afrontar el partit ara en casa contra el Novelda. Pues bueno, les novetats que han pogut tindre en este paró a nivell de plantilla han sigut de baixes, no? Hem perdut a Montse i de moment no hem incorporat res, però bueno, el club tampoc tanca, però tenim que estar segurs del que incorporem i en això treballarem, no? En que vinga gent que sume al nivell que ja tinguem en plantilla, però n'hi ha que treballar buscant i esperem que puguem aconseguir alguna cosa més. Però bueno, a l'afició demana sempre el mateix, no? Que al final és un equip que n'hi ha que tindre memòria, que vinguem d'una primera volta molt dura, que l'equip està creient, que és una lliga molt competitiva, però que l'equip té molt de compromís i n'hi ha que creure en l'equip, no? I que ens pegui aquesta espenteta i sobretot com a locals que vinga la màxima gent possible perquè el futbolista l'ajuda molt, no?